Bé. Intentarem que la conversa sigui molt més pausada sí, a partir d'ara, oi que Jorge, sí? Segur. Els hem convidat a parlar de corrupció política, però els he de demanar... Segui una mica més cap aquí, si us plau. Aquí, és que si no, no té llum. Aquí. Però no els puc deixar escapar així d'entrada sense demanar-los pel que ha passat avui amb el Tribunal Constitucional. Aquesta decisió de marcar més línies vermelles encara a la investidura. Diu que el president Puigdemont, el candidat Puigdemont, si vol presentar-se a la investidura no pot fer-ho ni per via telemàtica ni per delegació de vot, que a més ha de demanar permís al jutge Llarena per tornar. Què us sembla? Què n'opineu? Jo diria dues coses. La primera, que mira l'excepcionalitat permanent política, judicial, penitenciària, fins i tot, a la que està sotmès aquest país des del prisma de la normalitat, no deixa de ser un acte continuat de cinisme polític, de vergonya intel·lectual i de covardia moral. I la segona, que és un suma i segueix, en la lògica d'excepció absoluta que viu el nostre país. Jo milito en l'esquerra anticapitalista i independentista, i avui, un altre cop, fruit d'aquesta excepció, haig de dir que Carles Puigdemont és el meu president per partida doble. Primera, perquè va ser destituït il·legítimament i amb una aplicació absolutament inconstitucional, l'aplicació del 155. I segona, perquè dins del bloc sobiranista, autodeterminista i independentista va guanyar les eleccions. I avui estem en aquesta doctrina del xoc brutal, que el que diu que és que el govern de l'estat espanyol i el Partit Popular i el búnquer de l'estat és incapaç de guanyar en unes eleccions, en unes urnes, ho intenta guanyar per vies autoritàries a través dels tribunals. I això es diu estat d'excepció. Què ha de fer Puigdemont davant d'aquesta situació? No ho sé, jo crec fàcil que... Fàcil no és, eh? No. Jo que tinc un criteri compartit i llegit i comparteixo absolutament l'opinió de Becart, del seu advocat. És a dir, no pot tornar... jo crec que el primer que cal que torni és la República. Jo estic absolutament compromès amb la República i jo crec que jo vull i desitjo i necessito que Carles Puigdemont torni. Però quan torni, quan aquest país hagi les condicions democràtiques perquè tingui tots els drets civils i polítics preservats i protegits. Però mentre aquesta sigui la situació d'excepció, em sembla que és això, que estem en una situació absolutament excepcional, i per construir aquest marc democràtic crec que encara queda moltíssima feina per fer. Jorge Bestringer, vostè va anar fa poc a Brussel·les, va visitar, de fet crec que va ser fa pocs dies, va visitar Carles Puigdemont. Què creu que ha de fer Carles Puigdemont en aquesta situació? O sea, yo he ido a Brussel·les porque a ver a Puigdemont, porque me voy interesando poco a poco por el tema de los prisioneros políticos, etcétera, ¿no? Y ya, claro, hoy, por ejemplo, vemos lo que ha hecho el Tribunal Constitucional. Enteraos que estáis ocupados. Como estáis ocupados, vais a tener que hacer lo que el gobierno dice que él le da la gana que se haga. Esta es la verdad. Por lo tanto, me interesaba mucho ver un gobierno en el exilio. Me recordaba Holanda en 1940, invadida por los alemanes, y el gobierno sale huyendo a Londres, ¿no? Evidentemente el caso no es exactamente igual, pero tiene un tufillo. Entonces, bueno, quería ver cómo es el personaje. El personaje es un hombre muy interesante, es muy buena persona, quizás demasiado buena persona. Es un hombre muy preparado, que quiere mucho a su país y mucho más moderado de lo que la gente piensa. Porque en un momento determinado, hablando del tema de la independencia, yo dije, bueno, pero ¿independencia o soberanismo? Y bueno, a mí el soberanismo me interesa, me contestó. Si puede ser una solución de una confederación de estados soberanos, ¿no? Incluso se puede hacer manteniendo el monarca, no es necesario echarle. Y me recordó esta moneda. Esta, A este lado, como ves, es una moneda de 5 francos, de la época de Napoleón. Pone Napoleón emperador. Emperador del imperio, ¿de acuerdo? Y al otro lado, ¿qué pone? República Francesa. Es decir, ¿qué es lo que impediría que en España hubiese una república catalana que formara parte de una confederación como un estado soberano? Más, no pasa nada. ¿Qué es un estado confederal? Pues un estado confederal es
un Estado donde hay efectivamente una parte arriba que es común a todos, la confederal, y después una serie de Estados miembros que son Estados soberanos. ¿Qué significa Estados soberanos? Que en todo lo que no sea defensa, política exterior y hasta cierto punto lucha contra el terrorismo, la capacidad que tienen los Estados miembros es de autolegislar sobre lo que les da la gana. O si prefieres, tienen la posibilidad de vetar cualquier decisión del Estado confederal con la que no estén de acuerdo. Uh-huh. Es un sistema relativamente sencillo, se podría hacer, ¿no? Entonces, ¿qué va a hacer Puigdemont? Puigdemont no puede volver porque Puigdemont en estos momentos, es, al menos es su opinión, y yo creo que hay que aplicar aquí un viejo precepto sociológico que dice: no importa que un hecho sea falso si es considerado cierto, es cierto en sus efectos. Me explico. Él cree que podría tener grave riesgo personal al volver a España en las actuales situaciones. Yo cuando le oí decir eso dije, bueno, presidente, yo creo que esto es exagerar. Me dijo, me dijo, Jorge, si tú supieras lo fácil que es que uno se caiga por las escaleras o por la planta tercera de un edificio judicial, ¿verdad? O de otro tipo. Dice, hombre, en ese momento uno es un héroe, efectivamente, pero bueno, ya no está, ya no se puede ni hacerle la autopsia, porque hoy casualmente lo hemos cremado 10 minutos después, ¿verdad? Bueno. Y luego dándole vueltas al tema, a ese tema concretamente, pensé, en el fondo tiene razón. O sea, en España hay un Estado dentro del Estado. Y lo que nosotros vemos como un Estado no es más que la apariencia de otra cosa que está dentro y que es la que decide. Y créeme, el Estado dentro del Estado se ha podido ver, por ejemplo, por el 1 de octubre aquí, pero hay muchos más casos. Por el discurso del rey el día 3, que fue un discurso lamentable. El Estado dentro del Estado existe. Y se puede decir, no, es que hay garantías. Las garantías tienen que ser garantías de verdad. Si no, no puede volver. He oído antes a Pilar Rahola decir, para que le exhiban como un trofeo por la castellana. Bueno, mientras sea como un trofeo vivo, vaya, pues... El que segur que també hi ha a Espanya és corrupció. Sí. I n'hi ha uns quants exemples. El cas Gürtel, que aquesta setmana ens ha deixat alguns moments importants. Els hem recollit, hem fet una mena de resum del que és el cas Gürtel, del més destacat, en aquest vídeo. ¿Era una contabilidad B, una caja B? Era una contabilidad extracontable. ¿No aparecía en ningún libro, en ninguna cuenta? Extracontable. ¿Era una doble contabilidad? Extracontable. En los papeles famosos de Bárcenas, figura usted afirma o niega que recibiera alguna cantidad. Son absolutamente falsos. No es un hecho aislado, no es una actuación puntual, es una actividad duradera de una organización constituida para delinquir. ¿Podría relatarnos quiénes son los principales receptores de pagos que salen de la caja B del señor Bárcenas? Son cargos, personas que estaban vinculadas a la formación política. ¿Se encuentra en esa relación el señor Trillo? Sí. ¿El señor Álvarez Cascos? Inicialmente sí. ¿El señor Mariano Rajoy? Indiciadamente, sí. El concepto de corrupción en estado puro. ¿Encontró la UDEF indicios de que el Partido Popular se financiaba ilegalmente? No le puedo contestar sí o no. Ni sí, ni no, ni todo lo contrario. Porque aquí no se le ha preguntado a ningún empresario qué es lo que agradecía cuando soltaba la mandanga, ¿eh? Y esa persona le dice que es la única manera que hay de cobrar. Si me interesa bien y si no, que lo deje. Esa persona es Francisco Camps. El relato de Bárcenas, todo desembocaba en el despacho de Mariano Rajoy. Es imposible que se manejaran esas cantidades sin que el máximo responsable del partido no estuviera absolutamente al tanto. Mire, yo no sabía nada de todo eso que me está contando usted. Todas las personas que están en este momento en los tribunales, pues ya no están en el Partido Popular. ¿Usted sabe si existió o no financiación irregular en el PP valenciano? Bueno, no lo sé. A nosotros nunca nos lo han dicho. Sí, es cierto que el PP se financiaba con dinero negro en los actos de la campaña electoral del 2007. Que no sabia res. Com pot ser? Els grans responsables polítics de les grans trames de corrupció mai saben res. És un clàssic. I a més sempre ho desplacen sempre cap als tresorers, sigui a Catalunya o sigui a l'estat espanyol, no? Tot acaba en el tresorer. I pretendre que al costat del president d'un partit, qui porta les finances, el gerent, no? Hi ha una dislocació i que no se saben les coses, en fi, forma part de la mateixa, del mateix mal endèmic del règim del 78, que és el finançament il·legal
dels partits polítics, aquest en un dels judicis de la Gürtel, que són diverses trames, i quan una fiscalia ja dona per acreditada la caixa B del Partit Popular, i que a més, quan més el finançament il·legal dels partits polítics és un problema, jo diria, que d'àmbit europeu. Helmut Kohl, ja que estem tots tan alemanys, està condemnat per finançament il·legal de la CDU, precisament una triangulació de comissions, en aquest cas amb l'empresa armamentística, amb la tirania d'Aràbia Saudí, amb la que té tantes bones relacions la monarquia espanyola. I per tant, sempre són experts en negar-ho tot fins que surt un Ricardo Costa i recorda que era estructural i que era orgànic, amb un Partit Popular que té des de... Clar, hi ha una pregunta, que és a partir de quants imputats, investigats i condemnats per corrupció un partit polític passa a ser una organització criminal? No hi ha resposta per això. No hi ha resposta. Aquesta democràcia no ha donat resposta, encara. I a partir de quan passa a ser una estructura mafiosa? Jo crec que, agafant la reflexió que feia el Jorge, que em sembla molt interessant, de l'estat dins de l'estat, dins de l'estat, que jo crec que, com deia abans, el planter de Constitucional, avui l'estat dins de l'estat, el búnquer contra el procés, és la sala segona del Suprem, entre d'altres, la tria de Guàrdia Civil, Fiscalia i sala segona, també hi ha poders dins dels partits, és a dir, el finançament il·legal, en la mesura que és un fet delictiu, sempre es fa sota esquemes d'opacitat i sota esquemes de silenci, i millor no ho sàpigues, però tots, és com a la sentència del cas Palau, si tenim memòria, i la memòria és un antídot, és la cinquena sentència per finançament il·legal al mapa polític català. Ara hi entrarem, David. En el cas Palau, li volia demanar aquesta pregunta que plantejava David Fernández al senyor Jorge Bestringe. A partir de quants imputats un partit polític deixa de ser partit polític i es converteix en organització mafiosa? En aquesta pregunta seria 500 és suficient? Perquè són les per exemple. Has estudiat bé el tema. Sí. Ja. No, hombre, es evidente que en España hay dos partidos nacionales que evidentemente son partidos absolutamente corruptos y son asociaciones para delinquir, vamos, uno es el PP y el otro es el PSOE, es la verdad. Yo, el caso Palau lo conozco poco, bueno, además, como soy medio francés, yo lo de las autonomías, alergia. Un poquito. No, lo que pasa es que en España son inevitables las cosas como son. Además, son buenas, porque no hay otra solución. Pero en Francia no. Bien, la independencia no es una solución. No nos dejéis solos con los burros que hay en Madrid, por favor. Fem una cosa. Anirem a publicitat. I després abordarem el tema del cas Palau, que és el que ens queda més a prop, i també hi ha molta teca. Ara tornem. Yo tengo que decir algo sobre... Vale, després ho diem. Jorge, parlàvem del cas Gürtel i deies, deixa'm dir una cosa de Mariano Rajoy. Quina és aquesta cosa? Yo conozco a Rajoy desde hace un montón de años, cuando era joven presidente de Alianza Popular, luego Partido Popular por Pontevedra. Rajoy es una persona que no es forzosamente mala persona, es más, es persona educada. El problema de Rajoy es que no tiene dignidad. Yo me acuerdo, Fraga, que era el presidente, pero le soltaba unas broncas que cualquiera, hubiera estrangulado a Fraga en ese momento. Este ponía el rabo entero, las piernas, agachaba las orejas, y se quitaba de en medio. Pero bueno, tener dignidad o no es una cuestión personal. Lo que no tiene es vergüenza, porque realmente toma a los españoles por sombrios cretinos, y eso no está bien. Queda clar. Hem parlat del cas Gürtel, però hem de parlar, i tots dos hi fèieu referència, del cas Palau, que ens ha deixat també declaracions memorables com aquestes. Vostès tenen un problema, i aquest problema es diu 3%. Vostè engega la legislatura a fer punyetes. Suposo que n'és conscient. Això no fa olor de finançament de partits polítics. Sap què passa? Si entrem aquí, prendrem molt de mal, perquè aleshores jo tindria una resposta fàcil. I com que també li podria donar... Home, escolti, aquest van donar tant a tant. Porque estoy tomando muchos calmantes, etc. Mentalmente estoy un poco tocado en el sentido de que no soy yo. Que si va segant, diguem, la branca d'un arbre, al final cau tota la branca, tots els nius que hi ha. No, és que només caurà aquell de rà, no, cauran tots. Nos repartíamos aquí, era el 2,5% para la convergencia y el 1,5% del cual un 1 era para mí y medio para Montoya.
¿había entregas en efectivo sí. a Convergencia, al tesorero del partido concretamente? Sí. ¿A nadie con un mínimo sentido común se le puede escapar que el tesorero solo no puede organizar todo esto? Es el gatillo de la pistola. No es toda la pistola, pero es el gatillo. Jo faig un altre pas al costat. És casualitat que aquesta decisió es prengui 6 dies abans que s'anunciï, es faci pública la sentència del cas Palau. Si fos veritat que la meva decisió està lligada amb això que vostè diu, de la sentència del cas Palau, jo li diria, escolti'm, el que nosaltres hem representat, aquesta convergència que vam conèixer, va pagar el preu més alt que es pot pagar, que no ha pagat ningú més. Què va ser primer, David? L'empresari que accepta, que proposa un suborn, és a dir, pagar uns diners a canvi d'un concurs, o el polític que ofereix uns diners... Què? Per on comença? És una trama relacional d'interessos creuats i diria que ara, quan encara estem analitzant com ha sigut la corrupció a casa nostra, hi ha teories diferents, és a dir, corruptes i corruptors, no? En aquest cas Ferrovial, en la sentència Palau, doncs, mira, queden exonerats. Queden absolts. Prescrits, o sigui, absolts per prescripció delictiva. Sí. És a dir, sí que han prevaricat, sí que han delinquit, però com el delicte ha caducat, doncs impunitat i cap a casa, no? I havia passat també amb un altre diputat de Convergència, Jaume Camps, en la fase d'instrucció, que també el treuen fora perquè havia quedat fora dels terminis jurídics. Avui, veient el Jorge aquí compartint aquesta taula, jo m'han recordat del gran Azcona, que és un gran guionista espanyol, que té una frase que diu: la política en este país se resume en dos frases: usted no sabe quién soy yo y qué hay de lo mío. I això és així des de la primera restauració borbònica. I ha sigut així, mutant i transformar-se. Per tant, jo crec que són l'Emilio Sánchez Ullet, que ha portat molts anys al cas, a la seva compareixença al Parlament, va dir una frase que jo crec que és necessàriament rememorable, que deia: la corrupció és una tentació estructural sota el capitalisme relacional. Això una tentació estructural. Una tentació estructural. Aleshores, jo crec que són... tot està vinculat a la crematística, que diria Aristòtil, o sigui, tot està vinculat al cicle poder, diner, permanentment. L'ambició, l'interès... Per tant, tants uns com els altres són iguals de corrupció. Però és veritat que en el cas de la corrupció i en el cas del finançament dels partits polítics hem parlat molt més dels partits que no dels que han transigit, en el cas que està claríssim Ferrovial, en el cas del PP amb el Pavel Bárcenas, pues, Millarbir, de la principal constructora, no? Perquè està tot molt vinculat a diferent finançament. El cas Palau també, com a la resta de l'Estat, vincula finançament il·legal de partits polítics, però vincula també la bombolla immobiliària, com vincula també la concertació d'obra pública o privada, com vincula també la cultura de la cobdícia, no? Per tant, hi ha professors que han dit que no, que aquí els corruptors han sigut els polítics, els que han anat a buscar i dir: tu m'has de pagar això perquè jo sóc qui et concedirà. No se sap per què, perquè tot el cicle encara estem en fase de reconeixement. Si ho sabéssim tot, ho sabríem, no? Què va ser primer, l'ou o la gallina? Però jo crec que formen part d'un mateix sistema de poder, d'interessos creuats, que es fan favors mútuament. Per tant, monten tanto unos como otros, no? Sense corruptors no hi ha corromputs, i per tant... la dinàmica és aquesta, i jo crec que malauradament, i crec que és important dir-ho, que hi ha tanta feina per fer encara, que encara no sabem amb exactitud, no? Sí que sabem com s'ha fet sempre. En el cas Palau, n'hi ha prou amb la dimissió d'Artur Mas? Amb el segon pas al costat del senyor Mas? Jo crec que no. Jo crec que requereix d'una tríada, no? En la lluita contra la corrupció, que és reconeixement, reparació, garanties de no repetició, i per tant crec que el reconeixement hauria d'haver sigut molt més explícit i hauria de ser molt més catàrtic i molt més autocrític. És veritat que Convergència Democràtica de Catalunya és un espai en procés de liquidació, en procés de dissolució, quan acabin les causes judicials pendents, perquè pensar que això és el cas Palau en el cicle 2000-2007 és mentida. Perquè el 1889 hi ha la sentència del cas Casinos que acredita que 1.000 milions de pessetes es van desviar a Convergència Democràtica de Catalunya. El mateix Jordi Pujol deia aquí el 2009, sí. Si entrem per aquí prendrem mal. Doncs efectivament hem entrat per aquí i hem pres mal tot el país, òbviament. I avui encara nosaltres seguim sent acusació popular en la causa Petrum Torredembarra, que és com ha canviat el final. Això és la mateixa operativa, no? Sobres, factures falses i convenis falsos. Això és Palau. Quan canvia la llei de partits polítics i les donacions anònimes privades estan prohibides, clar, memòria d'un futur anterior, no? 1987-2007. Són molts anys, Són molts anys. Pues de totes les donacions anònimes privades que va haver-hi a l'Estat espanyol,
el 43% s'ho emportaven dos partits, Convergència i Unió. La resta s'ho emportava el PNB i el PP. Aleshores, quan això passa, i també és un anàlisi, avui el gran forat negre del finançament dels partits polítics són les fundacions. El que se li prohibeix als partits se li permet a les fundacions. I avui el que sabem del cas Petrum és que si tu agafes un llistat de les empreses que fan donacions a les fundacions de Convergència i poses al costat els contractes públics que han rebut aquell any, s'assembla bastant a la xifra que hem conegut, que ara ja no sabem si és el 2,5, el 3 o el 4. És perfectament legal, però avui hem de dir que les fundacions dels partits que gestionen el govern reben diners de les constructores que guanyen concursos. O al revés, que les constructores que guanyen concursos fan quantioses i sucoses donacions legals als partits que gestionen aquells governs. Això és immoral, però és perfectament legal. Yo quería decir, quería contar una anécdota. Cuando yo estaba en la derecha, vino a verme... ¿En el Partido Popular estaba? Bueno, se llamaba Alianza Popular. Alianza Popular. Vino a verme el presidente de Carrefour España y me pidió que hiciera yo una gestión ante la Junta de Galicia para cambiarle un terreno de una ciudad a otra. Bueno, yo hago la gestión y me olvido. Le digo, eso sí, le digo al presidente, si yo consigo esto, quiero que en el nuevo edificio que vayáis a hacer, quiero 14 o 15 contrataciones más. No hay problema, Jorge. Vale, muy bien. Y me olvido el tema, hago la gestión y me olvido. Y seis meses después me llama Barreiros, bueno, el que era el hombre fuerte de AP en Galicia, y me dice, oye, Jorge, esto ya está, vale, ya se lo puedes decir al tío de Carrefour. Entonces mi secretaria llama a la secretaria de Carrefour. La secretaria le dice, ah, ya lo sabíamos, de hecho, que pedimos audiencia para que el presidente de Carrefour pueda venir a ver a Jorge mañana. Sí, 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 muy bien. Se presenta en mi despacho, bueno, pues muchas gracias, tal y cual. Digo, sí, sí, digo, acuérdate lo de las promesas de más contratación. Me dice, sí, y se calla. Y yo me quedé mirándole, pues para mí ya la reunión estaba salida. Terminado, ¿no? Y en un momento, terminado, el hombre hace así, y saca una chequera, la abre y dice, ¿cuánto es? Y dije, no, eso aquí no. No, conmigo eso no va. No, no va, olvídame, olvídame, no va. Dice, perdona, no te quería ofender. Dice, pero es la práctica. Era lo habitual. Es lo que se hace. Y es un poco lo que ha dicho David. O sea, esta práctica, lo que está en primer lugar es la práctica. Y esa práctica se basa en un sistema económico, que es un sistema depredador, que es un sistema capitalismo liberal, donde lo importante es el beneficio al coste que sea. Punto. Aunque haya que pudrir la sociedad entera. En eso tiene razón David, o sea, es el capitalismo liberal que está en ese origen. Y de hecho, por ejemplo, en Estados Unidos, que es de donde viene el mayor grado de corrupción, históricamente hablando, viene de la época de la conquista del oeste, en fin, donde había un capitalismo totalmente desmelenado. Tanto, ¿qué es lo que está ante la gallina? No, ni la gallina ni el huevo, está al principio. Está en el corral. Claro, está en el corral. Aquesta nit tenim al plató de preguntes freqüents diverses persones que han estudiat molt a fons el tema de la corrupció. Una d'elles és Patricia López. Què tal? A ver, Jorge, va para ti. Sí, sí. O sea, hace unos años, en 2013, cuando salió la cuarta de Bárcenas, los primeros apuntes de los papeles de Bárcenas vienen de los años 80. Había unos pagos a un empleado. Yo fui al registro mercantil, busqué a ese empleado, la nota la tiraron, y estaba que en la formación de Alianza Popular se habían creado una serie de empresas, que como tú me pudiste contar, en las que tú también estabas, hacían informes, o sea, conjuntos de folios que les daban a los empresarios y les cobrabas un pastizal. ¿Nos puedes contar esa práctica del PP y cuál crees que es la variante de ahora, o si con todas estas pilladas judiciales el PP que tú le conoces desde sus orígenes ha cambiado? Vamos a ver. Hay que distinguir dos fases. La primera fase es aquella en la cual no existe legislación sobre el tema de la financiación de los partidos, ¿vale? Luego sí hay una segunda fase donde hay una legislación. La primera fase, ¿cómo la podíamos calificar de, con perdón, a mí me hubiera encantado ser homosexual, maricón el último, ¿verdad? Todo vale. Entonces, bueno, pues las fundaciones alemanas traían dinero a España. Pues tú les engañabas multiplicando los cursos de formación que no existían, tal y cual. Bien, vale, muy bien. Por ejemplo, ni flick ni flock. Claro, los orígenes del PP, ¿no? Digamos, se financiaron así. De todos los partidos. Vale. Porque, repito, no había legislación. O sea, que cada cual era el salvaje oeste, vaya, para entenderlo, ¿no? Cada cual sacaba el dinero como lo podía sacar. Me acuerdo de una cosa una vez. Faltaba dinero para una campaña en Galicia, ¿vale?
Entonces se me indica, bueno, Fraga me indica, vaya usted a esta tarde a hablar con los de, no me acuerdo si era Unión Fenosa u otra, no me acuerdo bien, que le van a dar, en fin, un maletín con el dinero que falta. Bueno, antes de que yo fuera, me llaman por teléfono, me dicen, bueno, Jorge, tú tendrías que venir a recoger, ¿tienes una secretaria de confianza? Digo, sí, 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 se llama Magda. Uy, ¿Rosalía, la mujer de Bárcenas? No, Magda. Ah, ya no era esa todavía. Rosalía ya no estaba conmigo, ya Rosalía estaba con Bárcenas. Vale. ¿Es de fiar? Digo, sí, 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 es de fiar. Bueno, pues nos las mandas con un maletín, vale. Entonces, efectivamente, va Magda y vuelve con el maletín, donde estaba el dinero, yo no lo conté, se lo pasé a Bárcenas, que lo contara él. Y al cabo de un rato me vuelve a llamar el hombre y me dice, hombre, nos gustaría al menos un pequeño informe justificativo. Digo, por ejemplo, tipo, no sé, como es una eléctrica, pues un informe sobre una cuenca eléctrica. Llamo al departamento de documentación, de eso no tenemos nada. Llamo al señor, le digo, no, de eso no tenemos nada. Ay, qué molestia. Bueno, cógete, ¿tienes el último número de interview? Digo, sí. Vete a la página, no sé cuánto, sí. ¿Ves el artículo este? La maté porque era mía, de Ana Albacete. Sí. Dice, bueno, que tu secretaria copie el texto del artículo, quita el título y pone informe sobre la Confederación del Tajo. Bueno, y así funcionaba la cosa. Entonces, cuando yo vi eso, dije, qué interesante. Si hay gente que... Había un excelente departamento de documentación. Si hay gente que quiere documentación sobre temas que no sean las eléctricas, porque esto no tiene ni idea, por otras cosas así, pues ¿por qué no se les va a vender los informes? Y por eso se vendían informes. Pero no era una práctica ilegal. Un gabinete de documentación puede vender informes, sobre todo que ese gabinete de documentación formalmente no pertenecía a AP, ¿no? El problema viene cuando ya, porque hasta entonces no se podía condenar a nadie, porque no había legislación. El problema viene cuando ya hay legislación. Ahí sí, ahí la cosa es cuando empieza a complicar. Y Bárcenas, con el cual yo siempre tuve una excelente relación, porque era un chico muy, muy educado, muy trabajador, que me resolvía los problemas económicos cuando los había, ¿no? Los problemas económicos a nivel de partido. Después le volví a ver años después, ya me fui, vino Aznar, con Aznar ya el tema de la corrupción dentro del PP empezó a tomar, digamos, una dimensión industrial, vaya, para entenderlo, ¿no? Sí, claro, ¿verdad? Sí, bueno, no lo digo como reproche, porque todos hacen lo mismo. Bueno, no sé si... Sí, jo antes iba por ahí, ¿eh? És a dir, que ara tenim el cas del cas Palau i deia abans, m'avançava quan no tocava, però... Lo que yo quería decir es que a la CUP... Crec que s'està demanant per la CUP. No, i no tenemos fundación, por ejemplo, precisamente por eso, porque sabemos que es... Però un moment, si tots fan el mateix, per què ningú denuncia res? Dins dels partits no hi ha ningú amb dos dits de front. Sí, l'Antoni... Però com el vas a denunciar? Jo li denuncio a ell i ell me mete el dedo en el ojo i diu, tu també. Tot el món callau i a recaudar. Bueno, hi ha un informe del fiscal anticorrupció del 2001, jo crec que aleshores era el Carlos Jiménez Villarejo, que ho deia, que funciona amb una estructura mafiosa i amb unes lleis de silenci i amb unes omertats que, a part de la guerra, que aquí en Simona no serà en la foto, però jo crec que sí que dins dels partits possiblement no, és veritat, no hi ha hagut denúncies des de dins, això és una evidència i és un dèficit, però mai hi ha història sense contrahistòria. I avui, que han passat 9 anys del cas Palau i, com diria el síndic Greuges, una justícia lenta no és justícia, i encara no s'ha demanat perdó, perquè jo crec que s'han de demanar disculpes públiques pel mal fet al bé comú, a l'estat de dret i al principi d'igualtat pràcticament. Hi ha altres protagonismes, la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, el moviment veïnal que ha dignificat aquest país des de fa 40 anys i des de fa més sota la dictadura, vam decidir comparèixer com a acusació popular. I les finances ètiques d'aquest país van finançar aquella acusació popular. I tenim Itziar González, que és regidora, que va dimitir perquè el PSC feia oïdes sordes a la corrupció que estava allà. Perquè el cas Palau no és el cas Convergència. És el cas on tot un sistema de poder li reia les gràcies a Fèlix Millet. Des de l'Ajuntament de Barcelona, quan l'autoritzava de forma anòmala administrativa a fer una tupinada especulativa amb un hotel, i aquí l'altra protagonista és la Maria Mas, del moviment veïnal, fins a la FAES, que es va interessar moltíssim per la figura de Millet, i és aquella època que nosaltres vam intentar l'acusació popular que s'investigués en la causa Palau i que l'instructor va dir que no, perquè s'allargava massa. Miraven cap a un altre costat, els partits. És l'època on la matriu catalana de la FAES, anem a dir així, Catalunya Futur, rep més diners, no?, en un context on, òbviament, qui estava al poder era qui era. I és així i no s'ha volgut investigar. I afecta també, òbviament, això, a quan tothom li deia que sí
aquest senyor que deia som 400 i sempre som els mateixos, que és la frase estrella de, sí, de Félix, en fin, de Félix, estava, de Félix Millet. No? Estava el Corral i estava la famosa frase fatídica, i tu más. I tu más, exacte. Bueno, però... I després hi ha una última persona que jo crec que avui, jo com a mínim com a ciutadà d'aquest país, com a ciutadà republicà d'aquest país, mai li estaré prou agraït, que és el Joan Llinares. Que és qui va fer l'auditoria del cas Palau, qui va determinar, no?, que el forat no eren els 3 milions que deia Millet, sinó que eren més de 30, dels quals, com sabeu, uns quants no s'han pogut acreditar, s'han esvaït, sobretot, com recorda ell, per la nul·la col·laboració de les entitats financeres per rastrejar, no?, els xecs i les grans entitats financeres. Estic parlant que també són una peça clau en aquesta estructura de finançament, però insistim, cinquena sentència, cas Treball, cas Turisme, cas Pallerols, cas Catalunya Territori, en el cas d'Unió, cas Filesa amb el PSC i cas Palau. I jo crec que hi ha una cosa important quan parlem de corrupció, d'impunitat i de poder, abans de donar la paraula als companys. Tots han acabat en la més estricta impunitat. O sigui, el cas Filesa acaba amb indult. El cas Treball acaba amb indult. El PP indultant els corruptes d'Unió. El cas Turisme acaba amb una rebaixa de penes final del Suprem absolutament vergonyant, que els milers de pobres que estan en les presons d'aquest país mai obtindran. I és així. I ja veurem com acaba. Clar, però el cas mateix... Palau, perquè sempre han estat dient no hi ha sentències, no hi ha sentències, doncs, i ara que hi ha sentència, què? Clar, però aquesta impunitat, David, dona arguments als mateixos polítics corruptes a continuar sent corruptes, a continuar amb aquestes pràctiques. A la frase més demolidora, no sé si el Jorge estarà d'acord, que jo vaig sentir mai d'un polític corrupte estructural que forma part de la indústria global de la corrupció, que es diu Silvio Berlusconi, que en la primera sentència va sortir amb una roda de premsa que va durar 2 minuts i va quedar així i va dir la veritat no canvia res. Estefania. Sí, no m'agradaria portar la contrària a ponents de tanta qualitat, però s'ha dit una cosa que m'ha cridat l'atenció i és la vinculació del capitalisme salvatge amb la corrupció. Hi ha casos de països purament capitalistes, com l'estat espanyol, on aquesta qüestió és molt més condemnada i penada pels propis ciutadans, perquè sí crec que hi ha un punt cultural en la corrupció. No només és el fet del sistema capitalista. Segurament a l'estat espanyol i a Catalunya el problema aquí és que les persones, quan voten, potser la corrupció no és una de les seves primeres preferències. Per tant, aquí el llindar és molt més baix. Hem vist en multitud de països on moltes persones es veuen obligades a dimitir, a deixar el càrrec, perquè hi ha hagut un moviment de diners estrany i no és un sistema de corrupció com el que tenim aquí. I en segon lloc, potser el sistema de relació, el capital social i la forma com es teixeixen aquests contactes és el que motiva el fet que sigui més fàcil que es desenvolupin en algunes societats, curiosament a Europa, al sud d'Europa. Però dit això, m'agradaria preguntar quins mecanismes creieu que pot desenvolupar un estat perquè aquestes pràctiques s'acabin, i ja des del punt de vista de la representació política, és a dir, un partit que presumptament va dopat a les eleccions o que presumptament té més diners, jo entenc que està generant una greuja comparativa amb la resta de partits polítics i quan concorre a les eleccions no s'està garantint aquesta igualtat, que al final la representació política ha de tenir aquesta igualtat. No sé si la possibilitat de, m'ho invento, treure'ls i escons, tenir en compte com imputar això dins d'aquest dopament amb què han anat a les eleccions. No sé com ho veieu. I el Jorge, en concret, vull que ens parlis una mica de l'estat francès, és a dir, com aquelles pràctiques es desenvolupen allà, o si tu creus que allà la gent ho pena molt més, i quines diferències li veus respecte a l'estat espanyol. Et demanaré, Jorge, has acabat la traducció? Sí, sí. Sí? No, et volia demanar si podíem ser una mica breus, perquè també hi ha més preguntes demanades. Sí, a ver, vamos a ver, preguntas y una reflexión breve, si se me permite. Sí. ¿No? Yo en el caso de la corrupción siempre he sido muy claro y he sido muy rotundo. Estefanía podrá corroborarlo porque coincidimos en algunas otras tertulias. Yo entiendo absolutamente la indignación ciudadana ante los casos de corrupción, ante los casos que aquí se han explicado y que son absolutamente brutales, ¿no? Ante la corrupción hay dos vías o dos vertientes que yo creo que son importantísimas. Una es la vía judicial y otra es la vía política, la de las responsabilidades políticas, ¿no? En cuanto a la vía judicial, yo aquí no estoy de acuerdo con alguna de las cosas que se han dicho en la mesa. Se habla de impunidad. Bueno, yo creo que a veces la justicia puede ser lenta, pero al final estamos viendo a personas que se están enfrentando a los tribunales y que se están sentando en el banquillo de los acusados, que hasta hace muy poco tiempo eran personas poderosísimas, y pongo como ejemplo a Ignacio González, al presidente de la Comunidad de Madrid, o a Francisco Granados, que era el secretario general de los populares madrileños. Yo llevo 10 años cubriendo la información del Partido Popular, y cuando yo empecé a cubrir la información del PP, Ignacio González, Granados, Ricardo Costa,
Ricardo Costa, Paco Camps, eran personas muy importantes del Partido Popular y han acabado yendo a los tribunales. Por lo cual yo, la justicia de los tribunales, solicito respeto, igual como lo pido, por cierto, también para el tema que anteriormente hablábamos, que es el del pulso separatista y los tribunales ahí. Yo pido respeto a los tribunales porque esa vía, aún lenta, siempre acaba llegando. Y luego las responsabilidades políticas. Ahí estoy de acuerdo con vosotros y entiendo la indignación ciudadana, ¿no? Cuando se conocen casos tan tremendos, cuando esta misma semana escuchamos a Ricardo Costa, que ya digo, llevó 10 años cubriendo el PP y ese señor era muy importante en la estructura del Partido Popular de Valencia, y te reconoce que había financiación ilegal, señala directamente a Francisco Camps, debería de sonrojar absolutamente a quienes entonces estuvieron allí. Y yo creo que en esas responsabilidades políticas lo primero, y aquí se ha citado, es que los políticos tienen que aprender a pedir perdón y pedir más veces perdón a la ciudadanía, porque al final sus puestos se lo pagamos entre todos. Si presuntamente se ha cometido eso en la estructura del Partido Popular de Valencia, si ha habido cargos del Partido Popular, decía la tesorera que no sabía de financiación, que no sabía de cuentas, y era la tesorera del Partido Popular de Valencia, que salga un alto cargo del Partido Popular y le diga a los ciudadanos: pido disculpas, que se asuman responsabilidades políticas, por supuesto, que quien cometa un acto presuntamente delictivo sea inmediatamente apartado y no los periodistas tengamos que ir una y mil veces preguntando, pero ¿se ha apartado ya al diputado, al escaño, después de que el tribunal? Eso también hay que hacerlo. Pablo, ¿la pero yo creo que en la diagnóstica, sí, concluyo, es verdad que me he excedido. No, quería la reflexión a esto que estoy diciendo y luego creo que deberíamos de reconocer al menos que no hay impunidad, que la justicia puede ser lenta, pero debemos de respetar a la justicia en los casos de corrupción y en los casos que afectan también a los dirigentes independentistas. Es mi opinión. Comencem per les preguntes que plantejava Estefania Molina. Sí. Bueno, jo seré molt breu, intentaré fer la síntesi dels dos. I l'Estefania tinc molt clar i tinc, en aquest sentit, molt bones notícies. Alternatives n'hi ha moltíssimes i no hi ha cap vareta màgica. Cap vareta màgica, però mesures d'arquitectura institucional, mesures de transparència, mesures jurídiques, legals, administratives, pedagògiques, culturals, n'hi ha moltíssimes. I, de fet, el món, per sort, que és, en molts sentits és un desastre, també és motiu d'esperança. Però aquí caldria citar l'enyorat sempre Xavier Binader, quan deia el combat contra la corrupció no és només ni exclusivament ni molt menys un combat policial i judicial. És fonamentalment un combat polític, ètic i cultural. I a vegades es fan les bromes aquestes de no volem ser nòrdics però som súdics, no? I no, hi ha molts elements. I és veritat que una de les definicions és que hi ha molta tolerància social amb la corrupció. És a dir, el Jordi Muñoz, que té un molt bon estudi de casos de corrupció i comportaments electorals, situa en un 15% de mitjana el càstig electoral, amb una excepció, per sort, que és el cas Mercuri a Sabadell, que li costa l'alcaldia a l'exalcalde Bustos. I l'altre, que feia la referència al Pablo, doncs jo ho haig de lamentar, però només t'haig de negar la major. Sí que hi ha impunitat, Pablo. Quan els condemnats del cas Treball són indultats pel PP, el que significa és que queden sense càstig. I impunitat és que queden sense càstig. I no dic només aquests casos. En la dècada del 2000, 226 polítics condemnats per malversació per diversos delictes violats de corrupció, indultats en aquest país. És que hi ha no càstig. És que l'indult... De los indultos, jo estic completament d'acord en que habría que revisarlo. Yo solo he dicho, y creo que hay que ponerlo en valor, que personajes que, de verdad, hasta hace un cuarto de hora parecían intocables, sí, absolutamente intocables, se han sentado en el banquillo de los acusados y se les ha metido en prisión. El señor Ignacio González, presidente de una comunidad autónoma, se le metió en prisión y se le está juzgando. Y yo creo que eso también hay que ponerlo en valor. Pero y si no quieres que abramos el debate sobre los indultos, puede que yo esté de acuerdo contigo en muchas de las cosas que puedas plantear. Pero no hay impunidad. Es que y otra cosa es la pero política. Sí que hi ha impunitat. Quan hi ha indults, hi ha impunitat. I no tu pots dir que hi ha una cosa que és, des d'una perspectiva grega, molt dura, que és l'ostracisme. Han quedat apartats. Però tornem a la falsedat del corral i de la gallina o l'ou. No és una poma, és un cistell.
Aleshores, els grans personatges polítics d'aquest país... Deixa'm acabar, sisplau. Deixa'm acabar. També a mi em genera molts dubtes quan parles de, no? de la impunitat i de que tot funciona perfectament. Home, doncs a mi, que el fiscal anticorrupció, que anomena el difunt fiscal Maza, resulti que surt en unes converses entre Zaplana i Ignacio González, que és moix, on se li diu, este es de los nuestros. Fíjate. Home, no, deixa'm acabar. I l'altre, també em sembla impunitat, és impunitat l'amnistia fiscal de Montoro, que els que més evadeixen, menys paguin. Impunitat, jo sé que et dono una mala notícia, que tu tens un desig democràtic com jo, que és que tot funcionés bé, però no tot funciona bé. I en aquest país hi ha impunitat, de facto, els polítics que han sigut corruptes. Ni de la Rosa, ni Millet. Yo no creo que todo funcione bien. Ahí puedo estar de acuerdo contigo. Yo no creo que todo funcione bien. Cuando hay un magistrado que se queja, por ejemplo, en el caso Púnica, de que no tiene los materiales necesarios, que no tiene los refuerzos policiales para investigar, el primero que dice a este magistrado, a este juez, hay que darle todos los recursos necesarios porque de una vez por todas tiene que llegar hasta el final en la investigación para que se depuren las responsabilidades judiciales, el primero que lo reclama soy yo. Yo creo, y es verdad, que hay muchas cosas que mejorar. Lo que digo es que la justicia no está, como aquí se dice, absolutamente politizada. Eso es lo que digo que no ocurre. Lo que digo es que hay independencia judicial, que hay errores. Aquí la justicia funciona, tiene defectos y que aquí en España se ha conseguido, gracias a esos magistrados, gracias a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, que unas personas que antes eran importantísimas se hayan sentado en el banquillo de los acusados. Queda claro. Jorge Bestringe no contesta la cara. Las acusaciones populares. Yo creo que una de las soluciones tiene cinco letras. La trena. Sencillamente la trena. Y hay otra solución. Los partidos políticos deben contribuir en principio al bienestar general, a que haya, digamos, honestidad en las relaciones, etcétera, etcétera. Por lo tanto, tiene que establecerse una legislación que haga que los partidos políticos sean responsables, sobre todo económicamente, de las andanzas de sus chicos. Y verás tú cómo prontito eso se iba a resolver. Bueno, el Tribunal de Comptes acaba de dir que no valida els comptes de Ciutadans. Lluís Mauri. Espera. Tu no havies acabat. França és igual, carinyo. França és igual, Itàlia és igual, Alemanya és igual, Inglaterra és igual. Xirac. Una resposta ràpida. Jo discrepo d'una apreciació. Això de la indignació ciutadana per la corrupció. Anem a pams. La corrupció jo crec que és, i crec que tothom ho tindrà clar, que és el principal problema, el mal endèmic de la democràcia espanyola. Probablement molt més que certes derives autoritàries dels governs de torn, de lleis mordasses i tal. Probablement la corrupció és encara un mal superior i molt transversal, com ha quedat vist. Ara, el que no estic d'acord és en que hi hagi una gran indignació ciutadana per aquest tema. Si hi hagués una grandíssima indignació ciutadana per aquest tema, no estaria governant el Partit Popular a Madrid, ni els hereus de Convergència estarien, ni els hereus de Convergència haurien tret el segon lloc a les eleccions darreres catalanes. Són dos partits, ni probablement el PSOE estaria governant Andalusia. Què vols dir, que ens hem acostumat a tenir polítics corruptes? Vull dir que els tribunals i la legislació és molt laxa amb la corrupció, és molt laxa, i es produeixen casos d'impunitat fàctica, però també vull dir que els ciutadans, els electors, som també molt laxos amb la corrupció. Si no, no votaríem massivament a les forces corruptes, o a les forces més corruptes. I els donaríem l'opció no només de votar-les i de tenir 5 diputats al Parlament, no, l'opció de governar, com passa al govern espanyol i com està a punt de passar, ja veurem què passa aquí, al govern català. Sí, ja veurem. Patricia. Ha habido una cosa importante en el vídeo, y es que habéis sacado la comparecencia del Congreso de los Diputados del inspector Morocho, que decía que él indiciariamente sí sabe quién es Emel Rajoy y sí sabe quiénes son todos los demás, pero resulta que la justicia no sabe quién es Emel Rajoy. Y una de las cosas que opinaba Morocho era que el problema que había tenido él en la investigación
no había sido tanto las cuatro querellas que le habían caído de denunciantes del Partido Popular, de miembros del Partido Popular, sino que su jefe, el que salía detrás de él en este vídeo, José Luis Olivera, le había dicho que había cosas que no se tenían que explicar como Morocho las quería explicar. Una de ellas, ¿quién es M. Rajoy? Otra de ellas, Ignacio González, Ignacio López del Hierro, el marido de Cospedal, que también aparece como donante del Partido Popular. Entonces no alardeemos de una justicia justa si cuando tú sabes quién es M. Rajoy, es que yo sé quién es M. Rajoy y todo el mundo sabe quién es M. Rajoy. Y espera, Pablo, ya termino y me contestas. Y M. Rajoy se ha sentado como testigo en la Audiencia Nacional con obligación de decir verdad y ha mentido. Porque ha dicho que son absolutamente falsos unos papeles que la Fiscalía y el resto de imputados están diciendo que son auténticos. Entonces, ahora mismo el presidente del Gobierno de España, si la justicia fuera justa, habría que abrirle un procedimiento por falso testimonio. Para empezar. Yo solamente te recuerdo que... Albano. Vamos a ver. No. Albano, és que Albano sí, no, tenia la pregunta. Recordar-li una rèplica molt una rèplica molt, molt ràpida. Tanto, que sí? Tan breve com recordar-li que el caso Gürtel todavía está en los tribunales y no hay sentencia firme, el caso Bárcenas está en los tribunales y no hay sentencia firme, y si hay una sentencia que diga que el señor Mariano Rajoy es un corrupto y ha metido el dinero en la caja, en caja B, yo seré el primero que venga a este programa y que le exija inmediatamente, por decencia, la dimisión. Así que aquí nos veremos si sentencia firme. Pero que sea un juez decente, no el Tribunal Constitucional. Sí, una fiscalía. Bueno, es que el Tribunal Constitucional no lleva su espacio. Albano. Vamos a decirle la verdad a la gente. Albano Dante Fachín. Muy antes el jurista que estaba lo negaba. La semana pasada también se negó el informe Greco sobre la independencia judicial, que dicen, no, esto es una encuesta. Esto no es una encuesta. Esto es, leo textualmente del informe de la sindicatura, del síndic de Greuges. Els experts europeus en matèria d'anticorrupció mostren en l'informe la seva inquietud per l'opinió generalitzada entre els jutges de que no hi ha independència judicial. Abans ho parlàvem en relació a Catalunya, però em pregunto i li pregunto a David, que sempre fa esment del jutge Falcone, i el paper dels jutges en tot això. Si de veritat són independents, també, abans ho qüestionàvem per la qüestió de Catalunya, però jo et convido, Pablo, i convido a tothom que llegeixi el Llums i Taquígrafs. El Llums i Taquígrafs.cat, que David no l'ha esmentat, l'esmento jo. Allà es veu, i tu dius, bueno, és que si la Gürtel quan acabi jo seré el primer en venir aquí a denunciar-ho i a demanar la dimissió, no val. La justícia, si és lenta, no és justícia. I el que no pot ser és que haguem vist el 2009 a la gent, als Mossos d'Esquadra, entrant en el Palau de la Música, a la Gürtel, que va començar quan jo escoltava la cadena SER, imagina't. Vull dir, això no és justícia. I si no hi ha reparació, no és justícia. I faig un apunt. Estoy de acuerdo contigo en que la justicia debe ser bueno, más rápida. Bueno, pues es más rápida. Llavors, David, la pregunta para David Fernández. Estaven parlant de quines mesures es poden posar, i tu preguntaves això. En el Parlament, em sembla que cada legislatura hi ha una comissió per trobar mesures. Jo he participat en una, tu la legislatura anterior vas participar en una altra. Perquè hi ha idees precioses. Vull dir, tothom té la solució i les tenim escrites, aprovades pel Parlament. Què passa? Què passa? I una última reflexió. A Reus, i ho poso com a exemple, amb aquesta qüestió de... És que esto se hacía así. En Reus pasaron partidos políticos de todos los colores durante 30 años mientras se saqueaba de manera escandalosa Sagesa, Innova, el Hospital de Reus, y nadie dijo nada hasta que entró un regidor de la CUP. Pero es que todo el mundo creía que aquello era normal, que aquello se estaba haciendo bien. Endavant, David. Intentaré ser sintètica. Bueno, la primera, un agraïment. Un agraïment per recordar a Giovanni Falcone i la sol·licitud de Giovanni Falcone i de Paolo Borsellino, assassinats per la màfia estat, perquè la màfia Itàlia és part de l'estat, i que van morir en la solitud i amb l'abandonament absolut del poder polític. Quan els jutges fan la seva feina, moltes vegades es queden sols. I podríem parlar també de la solitud de la Fiscalia en el cas Palau, que 9 anys anant a la guerra amb un escuradents també és una forma d'assegurar que aquella guerra
no la guanyaràs. Jo estic d'acord amb la referència que deies i discrepo molt del jutge que hi havia abans, que llegia una part de l'informe, i els llibres, per entendre'ls, s'han de llegir sencer, i l'acusa d'incomplir 11 mesures, no?, per garantir aquesta independència judicial. Jo respecto molt la feina del Pablo, que porta 10 anys estudiant el PP, i jo li diré que jo porto 12 estudiant les estructures judicials d'excepció de l'estat espanyol, i que per tant sé perfectament què és la sala segona del Suprem, i sé qui és ja, i sé qui és Manuel Marchena, el búnquer judicial de l'estat espanyol, i sé qui era Maza, i sé qui era Moix, Marchena, que és el gran president, era el secretari de Justícia del PP i de l'Aznar, home. Espera un moment, deixa'm acabar i després et dono la paraula. Jo crec que fer una reflexió que em sembla interessant des del punt de vista pedagògic, si abans dèiem hi ha un estat dins de l'estat, hi ha un partit dins del partit, també dins de la judicatura convivim amb un sistema dual. Hi ha un sistema dual que funciona cada dia, que és correcte, formalment, garantista, formalista, i hi ha espais, com en tot l'estat, no? Hi ha un altre sistema dual que és terriblement d'excepció i que vulnera drets, que vulnera garanties, i t'ho dic per experiència personal. O sigui, a mi m'han tancat un diari com a Egunkaria, i torturat els seus directius. I estan absolts per l'Audiència Nacional, perdona que acabi, amb una sentència que diu que el tancament és fonamentalment inconstitucional. I ho va dir 9 anys després. I després va venir a Europa a dir que no s'havien investigat les tortures sofertes per Marcelo Otamendi. Qui el va tancar, aquell diari, que es diu Ángel Acebes, i després va acabar a Bankia, està absolutament impune. Amb un acte inconstitucional, segons la pròpia Audiència Nacional. Aleshores, jo el que et dic és, ni tot és blanc i negre. Hi ha els grisos llamatius que s'han de saber entendre. Hi ha sistemes duals, hi ha un sistema dual i hi ha un marc de poder excepcional que està, i t'ho diré, amb una persona que a mi em mereix intel·lectualment molt respecte i que discrepo moltes coses, que és el fiscal Sánchez Ulled. I clar, 9 anys d'acusació popular en el cas Palau m'han permet conèixer. I ho diu, la colonització partitocràtica dels òrgans de control és un problema, començant pel Tribunal mateix de comptes. I d'última, de per què segurament és que cap poder s'investiga a si mateix, Albano, i Albano també coneix molt la corrupció. Perdona que queda un apunte, porque me parece interesante, abundando en la línea que estás exponiendo, más allá de, en fin, de echarnos los platos por la cabeza, que yo creo que no conduce a nada, a mí me parece, y creo que lo vivimos además en la Comisión Puyol, tú eras presidente, yo participé activamente como portavoz de mi grupo parlamentario, ¿qué se puso de manifiesto? Algo que todo el mundo de alguna forma conoce, porque lo que hemos visto es evidente que cualquier persona honesta, y cualquier persona digna, es evidente que le repele, lo repulsa, en fin, lo quiere muy alejado de una sociedad como la nuestra que debería cultivar esos valores éticos. Pero sabes como yo, que y tú en eso a lo mejor, pues evidentemente, como te has centrado más en la cuestión, como experto en corrupción, lo que sí que se pone de manifiesto, y me parece importante, es que cuando hay un poder, es normal que la persona que lo ejerce acabe corrompiéndose, porque ya sabemos aquello de que el poder corrompe y el poder absoluto corrompe absolutamente. Y eso ha pasado, por ejemplo, en Cataluña, con los Puyol, porque lo hemos visto, y realmente cuando no hay esa regeneración democrática, cuando no hay el desalojo democrático a través de las urnas de los partidos que ocupan durante largo plazo el gobierno, ya sea en una comunidad autónoma, ya sea en el gobierno de España, al final se crean redes clientelares y se crean ese ambiente que es propicio para la corrupción. Pero eso pasa aquí, desgraciadamente, y pasa en todo el mundo. ¿Qué hay que hacer, por tanto? Utilizar mecanismos realmente eficaces para combatirla sin ningún tipo de miramiento. Y en eso coincido con Pablo, para eso es fundamental la labor del Poder Judicial, de los tribunales de justicia, que aunque tarde, y es verdad, yo puedo compartir con vosotros que la justicia lenta no es justicia, pero que por lo menos acabe habiendo sentencias condenatorias y que aquello del que la hace la paga realmente eso lo vea la ciudadanía. Es la única forma de poder marchar y mirar hacia adelante y superar esta etapa negra que estamos viviendo, que yo creo que nos desmerece un poco a todos, ¿no? Jorge. Muchos alumnos me han preguntado a lo largo de los años, ¿es verdad que el poder corrompe? ¿Siempre? No siempre. El poder no siempre corrompe, depende mucho también de las personas, ¿no? Pero si vuelve gilipollas, yo como lo he tenido, sin ningún problema, ¿no? No, yo creo que la primera medida es nunca más mayorías absolutas para un solo partido, para empezar, nunca. Porque ahora estamos pagando, por ejemplo, en el Senado, aquí estáis pagando la mayoría absoluta de un solo partido, nunca, eso no.
No es bueno, no es bueno, no es bueno. Aunque no hubiera tenido el Partido Popular mayoría absoluta con la suma de Partido Popular, Partido Socialista y Ciudadanos, se hubiera aplicado también el artículo 155 por puntualizar. Sí, sí, ahí no. Hubo la unidad del bloque constitucionalista sí, importantísimo. Sí, lo que pasa es que el bloque constitucionalista funciona como un partido político, ya, no hay, no hay diferencia. Una última, David. Yo creo que ahí hubo una respuesta de las formaciones constitucionalistas ante un desafío separatista y ante el incumplimiento y el la manera en la que se retorcieron las reglas de juego. Ahí se pusieron todos de acuerdo las formaciones que están a favor de la ley y se hizo cumplir la ley. Y ahí estaba en el Senado y ahí estuvo. Hay uno que está en búsqueda y captura. Y el discurso es la última palabra de David Fernández. Está en búsqueda y captura y lo que debería estar es ante los tribunales. Estoy completamente de acuerdo. No debería estar en búsqueda y captura en Bruselas, debería estar ante los tribunales y ya sí que sí. Oye, no hace falta que nueve años para la Gürtel. Machacaba. Bueno, es que la justicia no funciona tan mal y para esto en una semana nos cargamos el Parlamento, nos cargamos la decisión. Hombre, no puedo. Nueve años para la Gürtel y en cuatro horas y a más horas y al Tribunal Constitucional, qué rápido que me anulas el Parlamento. Eso es una falta de respeto. Y habrá los dirigentes de octubre políticos, hasta que venga aquí la gente a hacer ver que la realidad no existe. Tanto el dirigente voy a terminar con mi nueve años. Ahora la gente va a votar y la apalean. No, dime todo no, lo populista que quieras. Pero muy breve, porque al David Ventachet me ha parado la boca. Tanto como dos frases. Voy a terminar como empecé. Tanto el dirigente político más importante como el diputado raso, lo primero que tiene que hacer es cumplir la ley, cumplirla. Y los dirigentes políticos corruptos que vayan a la cárcel. La ley. Yo en esto lo tengo clarísimo. Como Mariano Rajoy, la ley. Incumplió la ley. Yo nunca robé nada. Yo era diputado y no. M. Rajoy es un corrupto. No se están tan en al que diez. ¿Cómo que sin ley? Con todos los respetos. Sin ley. Vino el corrupto de Mariano Rajoy democracia. Y ha quitado a 135 ley, diputados no de un escaño. Es que no puede ser, es que no puede ser. Yo respeto tu opinión, pero no la comparto. Sin Pablo. Ley no hay democracia, todos los dirigentes políticos tienen que cumplirla. Ha quedat clar. David. Jo dues al fil de que dèiem al Sergio Santamaría, diria dues coses molt ràpides, que en final, en veritat són tres. Una, i jo entenc el que dius, però negaré la major citant un gran que és Vázquez Montalbán, que fa 27 anys va fer un manifest anticorrupció, que si el llegíssim avui, semblaria que està escrit ahir per la nit. I no, està escrit al 1991. I el que no s'ha fet, i el que no han fet els poders polítics, i també com a poders, incorporo el poder judicial i altres òrgans de control que busca'ls on estaven, quan tot això passava, on estaven, on carai estaven i com funcionaven, ell diu una cosa, pensar que tot és igual, i que tots som iguals, és la porta oberta o al cinisme o al feixisme. Deia això al Montalbán. O sigui, a pensar que tot és... I jo em nego, perquè... No. Canviar-lo, no? Una cosa millor. Coincides en el diagnòstic, sí, no? Sí, i coincideixo amb una altra cosa que diré. És molt important, si està vinculat a la crisi del poder. Com he conegut Joan Ginares, com he conegut Itziar González, com he conegut el David Vidal de Reus, com he conegut tantíssima gent... És que és així, efectivament. Però acabo amb un poema, bueno, amb una reflexió d'un poeta filòsof, que és Jorge Reisman, que diu, en tota comunitat humana, en tota comunitat humana, i deia Jorge Reisman, que és estimadíssim, ecosocialista, deia, hi ha dos tipus de capullos. Els tirans estructurals i els lladres vocacionals. Els que ho volen manar tot i els que s'ho volen quedar en tot. I contra això no hi ha cap més vareta màgica, des d'Antígona i Espartac fins ara, que dos estris molt fràgils. Democràcia política i ètica de la decència comuna. Es que me parece perfecto el argumentario, pero lo que te vengo a decir es que lo fundamental es que más allá de esas frases grandilocuentes seamos conscientes de que hay que diagnosticar el problema, y el problema está vinculado al ejercicio del poder. Por supuesto. Y a partir de ahí... No, ves, eso es lo que querías decir tú. Pues ahí no te voy a acompañar. No te voy a acompañar porque si lo dijera también de Convergencia, pero estaríamos en ley tú más. Estaríamos en ley tú más. Yo creo que de verdad... Sergio, acabas de hacer una cosa muy importante. Es Sergio Santamaría. Te he citat Sánchez Ullet. Sergio Santamaría acaba de fer una cosa molt important i és que has posat d'acord gairebé a tots els convidats d'aquesta nit. Per cert, portes mitjons grocs, Albano? Sí. És casual? I la tercera? Hi havia uns mitjons grocs que no podia fer servir i ara... I te'ls has posat avui per venir a preguntes freqüents.
I la tercera, Laura, si tinc temps, molt, molt breu. Molt. Bueno, diria obligat mai més enlloc contra ningú, perquè avui és el Dia Internacional de Commemoració de les Víctimes de l'Holocaust, però diré una opinió personal respecte al debat que tenien l'Albano i el... Pablo. Per mi, la llei de la democràcia és el respecte a la voluntat popular. I si el respecte a la voluntat popular es vulnera, i si es vulnera que qui guanya les eleccions no pot governar, jo em declaro obertament rebel, sediciós i desobedient. Queda clar. Mayol. Què? Sí, crec que sabré. Crec que seuré. Estic aquí com si anés a fer una cançó, però no cantaré. Saps per què? Per què? Perquè a mi no m'han donat de sopar el mateix que li han donat els convidats avui, que no sé jo què no sé els què han sopat avui, però tots, eh? Tots, des no? Del primer. Una cosa espectacular. Increïble. És un esport de risc avui presentar aquest programa. Sí. Estàs bé? Sí, va, no. Ja vaig pujar a la muntanya l'altre dia amb les raquetes. Sí, no, t'estàs animat amb l'esport de risc, no sé què serà el següent. I has demanat bravata de l'Albano Dante, has començat així, saps? Una cosa... M'han dit que ho havia de donar tot i mira, aquí estic. Déu-n'hi-do. Bueno, escolta'm, vols que et comenti una mica com ho han fet? Primer, un parell de dades. David Fernández ha citat 12 persones, ha fet 12 cites en mitja hora, no és una mala xifra. Dos filòsofs i mig, Aristòtel, Jorge Griezmann, que no és un jugador de l'Atlètic de Madrid, és un poeta, i un mig filòsof, Silvio Berlusconi, perquè la frase que has dit, que crec que era la veritat, no canvia res, això ho podria afirmar qualsevol filòsof. Jorge Bestrinque ha sigut un punt políticament incorrecte, ha començat dient-li el personaje a Carles Puigdemont, és veritat que no ho deia de manera despectiva, després ha dit maricón el último, però s'ha justificat. Abans l'he dit cariño a l'Estefania Molina i per acabar la frase lapidària ha estat el poder quizás no corrompe, però vuelve gilipollas. Respecte al tema... També, a mi m'ha espantat quan ha dit llevo una moneda de 5 francos, perquè si un franco ha durat el que ha durat a Espanya, imagina't amb 5 el que hauríem fet. Bueno, no sé què hauria passat. Coses que s'han comentat, la justícia és lenta. Si la justícia ha trigat no sé quants anys està trigant en descobrir què vol dir M. Rajoy, no només és lenta, és un poco tonta, potser. Però bueno, obre la porta a que Carles Puigdemont es presenti a la frontera amb un DNI que fiqui C. Puigdemont, que ningú sabrà qui és, i per tant no passarà res. Bé, hi ha hagut una mica de mal rotllo en el sentit d'aquell moment de tot està fet una merda, em permeto ser una mica incorrecte com el senyor Bestrinque, però també s'han aportat solucions, no? El David ha parlat de les tres R's, que era reconeixement, reparació i recuperació. Jo et diria que això és una F, un fracàs, perquè ningú fa i ningú farà, vosaltres mateixos ho heu dit, i també hi ha hagut una porta oberta a l'optimisme, que són aquests lluitadors, no? A part de... Joan Llinares, Borsellino i Falcone, una mica el que el David en diria hackers de l'impossible per posar una cita seva en un dia de cites. No sé, en el fons és un debat molt interessant. Per cert, Pablo Montesinos s'ha autoconvidat, has de saber que s'ha autoconvidat el dia que Mariano Rajoy sigui condemnat per corrupció, per tant no tornarà. Vull dir, això ja... Així d'estratègia. Així d'estratègia. Bé. Pots tornar, i tant, que pots tornar abans. Un dia farem... un videowall, aquí un pantallasso de les teves notes. És postureo, perquè jo no m'entenc la lletra. No, és que si entens això... Només tinc una cosa amb remarcada... Mira, les podem ensenyar, sí. No hi ha cap secret, No, hi ha una cosa remarcada, perquè a mi m'ha semblat important. Jorge Bestrinque ha parlat d'algú que es llegia un reportatge d'Interviu, que sempre era el mite, no? Allò de, jo em compro Interviu, per ser un record als treballadors d'Interviu, ja si em deixés el punt aquest. La conclusió és que, com diria un altre filòsof com Joan Laporta, al loro que estamos bastante mal, però bé, sempre que hi hagi aquests hackers de l'impossible que lluitin contra la corrupció, com els que hem tingut avui convidats, doncs potser hi ha un senyal per l'optimisme. Doncs ens haurem d'agafar aquest senyal. Sí, i a sopar fort la setmana que ve, perquè si no, tal com venen... Mayol, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jorge Bestrinque, David Fernández, els periodistes i col·laboradors d'aquesta nit, Lluís Mauri, Patricia López, Sergio Santamaría, Albano... No marxeu tan ràpid. No marxeu. Albano Dante Fachín, Estefania Molina i Pablo Montesinos.